El camp municipal del Parral, a Pedralba, va ser el lloc de comiat de la Lliga per al Vallbonense. Un últim partit de Lliga sense res en xoc, on els de Durà ja tenien tota la vista ficada en la promoció d'ascens cap a la preferent que comença esta setmana. Uns últims 90 minuts de xoc que saldaren amb derrota per 2-0. Després de 30 jornades, el Vallbonense acaba la Lliga 2017-2017 en segona posició amb 64 punts, gràcies a 20 victòries, 4 empats i 6 derrotes. I sense temps per a més, dilluns arribava l'hora del sorteig de la promoció d'ascens cap a la preferent. En la seu de la Federació Valenciana va acollir un sorteig que emparellà a la primera. Va ser el primer equip en eixir. El primer partit ho jugarà en casa el Vallbonense. Amb el conjunt alacantí de l'Aspe. Contra el Vallbonense ho jugarà en casa contra l'Aspe. L'anada serà este dissabte, dia 13, i la tornada el següent cap de setmana. El sorteig va creuar entre ells a tots els segons classificats dels 8 grups de primera regional que va deixar els següents emparellaments. Atlètic Vallbonense, Aspe, Almenar Atlètic, Racing Rafelcofer, Orpesa Alcàsser i Pinoso Xirivella. Els 4 guanyadors seran equips de preferent la temporada que ve. Des del Vallbonense valoren el resultat del sorteig que deixa una eliminatòria plena d'il·lusió. Ens toca jugar contra l'Aspe, el primer partit en casa, i ja decidia invitar a tot el poble que vingui a animar-nos, serà a les 6:30, el més segur del partit, ja us venen a animar-nos i s'enduguem un bon resultat ja en el primer partit, i si no, pues, a luchar i a pelear, i el que tenen que veure els jugadors és, i així des de, si poden solucionar l'eliminatòria en el minut 5, millor que en el 10. Després es solucionarà el millor en l'últim minut del segon partit, però la mentalitat és que així des de primera hora a guanyar-la. No sóc des que pensava que ens interessava Xirivella perquè estava més prop, Almenara perquè és al costat de Castelló. No, realment no. Jo crec que tots els rivals que ens podien tocar anaven a ser complicats, tots han sigut subcampions de grup i tots parteixen ara mateix en les mateixes possibilitats. Sempre és de veres que se tem prou la zona d'Alacant, perquè sempre és una zona prou forta, però bé, de la mateixa manera que hem sigut, crec jo, la sensació del nostre grup i hem sigut l'equip que ningú pensava que anava a estar allà al final, crec que pot ser una bona ocasió per poder donar una sorpresa i bueno, si ara mateix ells porten el cartell de favoritos, pues perfecte, pensen que juguen en casa la tornada i que això es pot beneficiar. Bueno, jo en aquest aspecte no ho compartisc, però anem a pelear i content. Ara per davant, dos partits molt durs que el Vallbonense encara després d'un mes on ha competit amb prou relaxació, debut a que ja estaven classificats. Ara toca canviar el xip i tornar a competir al 100%. En aquest aspecte, nosaltres hem tingut una idea de xoc clara durant 3 anys. Vull dir, nosaltres no hem variat mai. Hem tratat de tindre un estil de futbol, alguna cosa s'ha ajustat, si en un moment donat coneixies algun jugador rival que veies que et podia fer mal i demés, però realment no s'han adaptat mai al contrari, és a dir, nosaltres tenim una forma de jugar, duguem 3 anys a Xina i bueno, crec que aquest tercer any ha sigut la consecució pues, d'una idea que ens ha anat bé i que en la promoció no pensem alterar, és a dir, jo crec que seria ara sobrenatural i seria induir-nos a un error el voler ara canviar coses o tindre ara mateix un atac d'entrenador i voler pensar que jo vaig a guanyar l'eliminatòria fent canvis o fent estratègies noves. Jo crec que la gent ha de seguir jugant el que ha jugat durant 10 mesos i per què no 3 anys i això és la idea. I com no, des del cos tècnic es convoca tots els aficionats del futbol de la Pobla per assistir el pròxim dissabte al Mas de Tous per tal d'animar el Vallbonense. Sí que és de veres que hem tirat en falta un poquetet del seguiment de l'afició. Jo crec que els jugadors en la temporada tan bona que han fet, pues, home, sempre s'agraeix quan la grada està més plena. Desgraciadament, pues, fins a dia d'avui sols ha sigut qüestió de familiars i poquet més. Bueno, ojalà la gent s'anime un poquetet. Tots els anys no se juguen promocions i tots els anys no se té l'oportunitat de pujar a preferent i endur-se una alegria. Dos partits, 180 minuts de futbol plens d'emoció, per tal de tornar a preferent.